és la manera amb la qual Catalunya tornarà a tirar endavant. Nosaltres sabem que aquest pacte fiscal mai no el donarà el PP, aquest pacte fiscal és impossible que ens el doni, i a més, aquesta tardor Espanya està intervinguda. Per tant, encara pitjor, no hi haurà pacte fiscal. Doncs per què perdre el temps i per què fins i tot aquest 11 de setembre hem de canviar el lema de la Diada Nacional de Catalunya per anomenar-la la Diada del Pacte Fiscal? Vosaltres creieu que els catalans que van lluitar l'11 de setembre i els catalans que s'han esforçat, que s'han matat treballant, que han deixat el país com han deixat, i ara vosaltres creieu que es mereixen que aquella Diada Nacional de Catalunya es digui Diada del Pacte Fiscal? Fins i tot això. Per tant, jo entenc que el govern ha perdut una mica els papers. I ho entenc perquè, mireu, nosaltres, al Cercle Català de Negocis, sempre ens hem intentat i ens hem reunit bé, quan era el govern tripartit. Intentàvem explicar les coses al conseller Huguet, intentàvem explicar les coses, fins i tot al Montilla no vam arribar mai, però bé, intentàvem explicar les coses als consellers. Al Mascolell hem anat 2 vegades i vam estar explicant que al final va acceptar aquest espoli dels 16.000 milions. Però nosaltres no tenim cap més intenció que les dades que tenim nosaltres donar-les als polítics, perquè a vegades els polítics, jo també he estat regidor 6 anys al meu ajuntament, i sí que és veritat que la feina del dia a dia acabes molt absorbit i no tens temps per res. En tot cas, jo ja vaig parlar fa 5 anys amb el president Artur Mas, que era president, i vaig dir, heu de crear un nucli d'estudis perquè estudiïn la viabilitat de l'economia de la Catalunya independent. Això s'ha de crear ja, perquè vosaltres, com a polítics, no teniu temps. Doncs no tenen temps, però en comptes de parlar en clau catalana, doncs parlen en clau autonomista. Parlen en clau esclava, de ser una autonomia que continuï pagant. I això no pot continuar així. Per tant, nosaltres, al Cercle Català de Negocis, aquesta setmana hem tret 3 estudis molt potents que estan a la web Cercle Català de Negocis, estudis, que és el D+1. També gent del govern ens deia que ells no podien anar a fer que el poble anés cap a la independència perquè no tenien